Esquerres del Vallès Oriental ha reprès aquest dijous el cicle Construint una Europa Federal. La xerrada amb què s'ha iniciat el cicle es titula La Unió Europea, conflictes regionals i immigració. I ha anat a càrrec d'Andreu Missé, director de la revista Alternatives Econòmiques. El cicle s'ha reprès amb la mirada posada en les eleccions al Parlament Europeu que se celebraran el juny d'aquest any. Precisament per això, a través de diverses conferències, pretén explicar la importància de la Unió Europea i també vol incentivar la participació dels ciutadans en les eleccions europees d'enguany. En el cas de la conferència, Andreu Missé ha fet referència als principals conflictes que envolten Europa i com aquests posen en perill els drets que tenen en l'actualitat els europeus. El nivell de drets civils, drets socials que té Europa avui estan en risc. Estan molt en risc, per no dir més coses, perquè, per exemple, un país que vol entrar a Europa, com és el cas d'Ucrània, que a Europa, a la major part dels països que estan d'acord, en canvi, doncs, no està clar que pugui ser, perquè està en una guerra molt desigual, amb un adversari molt potent, i que tot això és important. Jo crec que la primera mesura és que els partits nacionals es prenguessin en sèrio les pròximes eleccions europees, que són molt importants.